amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Hi ha totes les escoles que, com sempre, ens ajuden, participen en aquestes balladetes i us explico una mica el funcionament d'avui. Hi haurà 3 ballades. La primera d'elles serà protagonitzada pel Torres Amat i la primera ronda seran els infants de P5 i segon. Seguidament hi haurà els més grans, que enguany són els de quart, i finalment hi haurà l'escola Perduna que participa en I5, en primer i segon. I un cop haguem fet tot això, doncs després us convidarem a tots i totes a ballar popularment les balladetes, així com que és una dansa popular i és de tot el poble, doncs també hi heu de participar tots. Doncs anem a començar ja amb la primera ronda, que com deia, enguany és Torres Amat, en I5 i segon. Ja veieu que tenim aquí uns cercles, perquè també hem vingut a assajar aquí a la plaça alguns dies, i tots ells ja saben on han d'anar col·locats.
Ara buscarem un lloc a l'ombra també perquè puguin seure, rebre got d'aigua que també els tenim preparat. I ara hauria d'estar preparat quart de Torres de Mar. Doncs mentre uns es van... Fantàstic, fort aplaudiment pels de quart de Torres de Mar, que sempre ens acompanya. Més, avui em diu, és que avui em poso el look de les balladetes, sempre va amb el mateix vestit de les balladetes, els seus talons, i escolta'm, encara que passin els anys ell aquí, estem molt contents, caral, sempre. Doncs va, Escola Badruna, us podeu anar situant més endavant, si voleu també, per poder fer aquestes balladetes.
aquí els nens i nenes de l'Escola Madrona, que han participat també un any més en aquestes balladetes. I escolteu-me, com us he dit abans, doncs ara obrirem aquestes balladetes a tothom qui vulgui i a més us explicaré una cosa. Com sempre, cada any ens acompanyen doncs aquí a la plaça també els avis i àvies de la residència Sant Bernat, que els teniu allà dalt sota els embotits, i a més aquest any participaran de manera activa, perquè tenim la Pipi Monrós, que ella va a la residència, altruistament també, i fan música, els ensenyen música, i avui venen amb uns tambors, unes panderetes.